Bueno, anem a veure aquest que avui he fet també el clan Allioli, el Christian. És un Queen que comencem, com sempre, l'acompanyem amb el Sentinela. Trenquem una mica el mur, una mica per atravessar una aro d'aquesta base. I anem treballant, és un sector fàcil. Aquí se'm complica una miqueta perquè m'estan donant moltes copes i la ràbia no la tiro bé del tot i haig de ficar fins i tot l'habilitat de la reina. Primera errada que tinc, però bueno, ho solventem i seguim caminant. Encara tenim habilitat del jardiner. Una mica sanejat tot, doncs quan ja arribem a la cantonada ja començo tirant el P.E.K.K.A, rei, tallo una mica amb el mag, però bueno, ja m'interessa que vagin també per fora una mica de boleros i un bon grup de boleros i següent grup de boleros i tot just també tiré les valquis. Tiro el salt, tiro ràbia allà una mica al centre, jardiner, una mica he fet tot. Quan ja me vaig una mica aproximant, doncs congelo una mica l'infern i ja va entrant. Tot per dentro. Pollastre una miqueta que em va bé, que les valquis han anat en segona fase i la reina encara em donarà per matar l'infern. Amb això ja tinc quasi tota la base mitja feta i ja només queda que els boleros vagin aguantant una miqueta més amb l'espada, que queda poquet. Les fades me les estan matant uns saucillos d'aquests unes trampes d'esquelets i el P.E.K.K.A boníssim, com no només m'està tancejant sinó que m'ha fet tota la banda de fora.